La segona edició de la mostra de teatre al petit format va començar ahir amb un espectacle que en una posada en escena intimista concentrava grans coses. La història de Venus i Adonis, de la metamorfosis d'Ovidi, els versos de William Shakespeare, la dramatització dels actors Emma Vilarassau i Jordi Bosch i la música de Bach interpretada pel reconegut violoncel·lista andorrà Lluís Claret. És la història del, del Shakespeare, del Venus i Adonis, vull dir que en el seu dia va ser un gran, un gran bestseller perquè una història que va enganxar molt bé a tothom, ens va interessar molt, vam veure que no s'havia fet mai. Conté parts de comèdia, de molta sensualitat eh, i que finalment acaba amb una tragèdia, vull dir que va passant per tots els estadis i està magníficament escrita, evidentment, i magníficament traduïda. Sí. Hi vaig trobar una obra la que és la base una mica de tot l'espectacle de les peces en concert de Cooperà, que curiosament es van adaptar molt bé als diferents moments i llavors hi ha un, també unes, ben més que pinzellades, hi ha tres intervencions importants en música de Bach, que com Bach és intemporal, s'adapta a qualsevol espectacle, a qualsevol situació. Venus i Adonis ha estat el primer espectacle d'una programació que concentra grans propostes en un format reduït. En vistes del que l'any passat doncs, va anar, que pensem que va anar doncs, prou bé, ens hem atrevit aquest any a fer un dia més de mostra i hem ampliat doncs, els espais. I la filosofia del petit format és intentar fer una mostra que agradi a tothom, grans, petits i doncs, una mica doncs, amb estils diversos. No? El trio format per Bosch, Pilar Assau i Claret agraeix a l'organització del petit format que hagi tingut la sensibilitat de programar un espectacle intimista com és Venus i Adonis. Perquè és un material, evidentment, fora de qualsevol format, però és d'una bellesa i d'una exquisitès molt gran i és molt agradable de sentir la, la història i que hagin tingut entorn d'aquesta sensibilitat de poder-ho programar aquí, trobo que, vaja, per mi, em mereixen tots els gràcies. respectes. Que moltíssimes gràcies. Sí, sobretot en una època on el que preval són els, els grans espectacles i els efectes especials i tot això, un espectacle diguem, de, de poesia sempre arriba molt més, molt més al fons. La segona edició del petit format comença sabent que ja han exaubrit les entrades de dos espectacles, tal com Soc de Pere Osta i Fuita, d'una càpsula de teatre. I les entrades disponibles per d'altres propostes a hores d'ara es poden comptar amb els dits de la mà. És el cas de la sessió infantil en comptes d'un cove de la companyia de Parranda, programada per dissabte a les 6 de la tarda a l'Orfeo Popular Olotí i Et Vindré a Tapar, d'Espai en Construcció, que es representa avui a les 9 del vespre també a l'Orfeo una obra que recomano que és una delícia, de la qual queden molt poques entrades i que doncs explica la història de tres noies que busquen el marit duna d'elles. La programació de la segona edició del petit format la completa l'espectacle bufonant de Toni Albà. Que ens farà un espectacle que cada vegada doncs, que, que es fa és, és nou, perquè fa una, una improvisació en la qual fa participar els espectadors. La filosofia intimista a la recerca de la proximitat amb l'espectador fa que s'hagin limitat les localitats dels espais on es programen els espectacles. Les entrades es podran adquirir una hora abans de l'inici de la representació, al mateix recinte on tindrà lloc, sempre i quan en quedin de disponibles.